Passa un minut d'un quart d'una i ara el que farem és traslladar-nos fins al barri de Sant Andreu, a Barcelona, perquè alguns veïns estan molt preocupats per com pot afectar un pla urbanístic a les cases on han viscut absolutament tota la vida. Ells viuen a les casetes més antigues i petitones i més cèntriques d'aquesta zona. Resulta que l'Ajuntament ha desafectat alguns edificis d'aquest barri, però no les seves cases, i ara tenen por de quedar-se sense. Hem anat als matins al barri de Sant Andreu i això és el que ens expliquen els veïns sobre què suposa aquest pla urbanístic. Aquest carrer, podem veure, és una de les avingudes anomenades eixos cívics per l'Ajuntament, una cosa a la qual ningú de cap dels veïns havíem demanat. El dibuix d'aquest carrer veiem que té una amplada així, fa aquesta corba, i després s'estreta un altre cop fins a acabar així d'estret. El que ells volen fer és tallar des de la façana aquesta protegida i patrimoni cultural i artístic, tallar en recte fins a més o menys meitat de carrer. Vol dir que aixafen la meitat de les cases aquestes. Segons ells es fa un passeig peatonal que ja existeix paral·lelament, que és el carrer Rubén Darío. Jo vaig néixer aquesta casa, el pai era d'edat dels meus avis, i és on vic actualment i és a casa meva. I jo no la canvio per cap pis de l'Eixample. A veure, on ho trobaré jo? Des d'on hi ha la senyal, aproximadament que hi ha aquest pilar, ens agafen a mi un pam i tiren en diagonal l'altra banda, ja em representa uns 70 centímetres. El meu veí, de 70 centímetres a un metre i mig. O sigui, tallen com si sigués un pastís. A baix hi tinc graig, semisòtanos, i a dalt hi tinc el menjador i una terrassa. Estem just amb el carrer Jorba, és l'altra gran afectació, és l'afectació possiblement més gran que hi ha en aquests moments a Sant Andreu. L'afectació comença des d'aquesta cantonada d'aquí, segueix tot aquest carrer, que ja té una amplada de 8 metres, i el volen obrir encara més, partint per la meitat, és a dir, totes aquestes edificacions, més totes aquestes, aniran a terra, i aquí podem veure una de les altres grans aberracions que té aquest pla. Jo soc propietària, i fa 15 anys, i de fet, s'ha fet de tot. Ara el lavabo, ara l'altre, ara expulsant la casa, tinc calefacció, tinc aire acondicionat. A mi ningú m'ha dit, mira, et tirem la casa, et donarem tal, o te farem alguna cosa. I això és el que jo me'n preocupo. Què faig jo si no... Tinc 74 anys, què he de fer? Aquí veiem un altre cas, que és amb tota aquesta renglera de cases antigues, cases velles, que volen fer, retallen des d'aquí darrere, des d'on es veu la cantonada, retallen en recte, completament, per treure i afectar tots aquests veïns, totes les eixides, les parts de darrere o els tallers que tenen, per fer una petita zona verda. I nosaltres diem, per què aquí una zona verda traient a tots aquests veïns, quan primer allà al fons es veu que ja hi ha un parc, i després tenim aquesta monstruositat que es va fer aquí, que fa 6 anys que està d'aquesta manera. Volem la zona verda, sí, però aquí, no la volem aquí. Ivan Altimira també ens acompanya avui als matins a TV3, juntament amb l'Enric Minguillón i el Felipe Aranguren, que són veïns d'aquestes cases afectades, i van estar absolutament indignat. Molt, molt. Quan es farà efectiu aquest pla urbanístic i quan, per tant, hauríeu de marxar de les cases? En aquests moments hi ha un període de 2 mesos d'al·legacions amb aquest pla urbanístic que tenim tots els veïns i veïnes, i a partir d'aquí hi haurà una nova votació de l'Ajuntament de Barcelona on decidiran el pla definitiu. Llavors ho han repartit amb dos quinquenis, amb el primer quinqueni... D'execució, dos quinquenis per executar-ho. La llei actualment, al mantenir unes afectacions, els obliga a tindre una data d'execució. Llavors, ho han dividit en dos quinquenis, on una gran part anirà al primer quinqueni, l'altra al segon quinqueni, i després algun que és aïllat ha quedat com fora d'atemporal, o sigui, com una cadena perpètua, que no sabem ben bé... Expliquem una mica això. On té l'inici tot aquest problema, aquestes cases afectades? Perquè aquí sembla que hi hagi un contrasentit. És a dir, d'aquesta part del nucli de Sant Andreu hi havia un pla urbanístic que afectava 300 cases, sí? Sí. I això venia ja des de l'any 76 o fins i tot abans, no? Algunes cases. Doncs vosaltres, els veïns, estàveu molestos perquè tants anys vivint allà i sempre afectada la casa i no arribaven a fer res. Heu vist com passaven els anys, estaven afectades les cases i no es feia res. Per tant, no podíeu reformar la casa, no podíeu fer les façanes, etc. També s'anava degradant el barri. Exacte. Vau demanar a l'Ajuntament que es definís, es defineix, desafecta 240 cases i en deixa 60 d'afectades. No és ben bé així, però... Corregeix-me, doncs explica-ho bé. Sí, no, l'afectació, hi ha blocs que exactament són quasi centenaris afectats.
sigui, hi ha cases que tenen 150 anys i que, i que ja fa 100 anys que estan afectades, des del 1919. Per tant, algú ja les va comprar afectades? No, no. No, no, no afectades no. No. O sigui, són, tenen 150 anys i les fa 100 cases, sí, que estan afectades. Sí, però potser que hi hagi propietaris de fa... Les hereus. Sí. Les van heretar. Sí. D'acord, d'acord, d'acord. Que sortim no aquest veí nous. Que deia, jo he nascut aquí, el meu pare va néixer. Sí, absolutament, que són de tota la vida. Són aquestes, aquestes cases. Sí. Aquestes però vull dir que a partir d'aquests darrers 100 anys no hi va haver cap propietari nou que volgués comprar una casa d'aquestes perquè llavors ja sorgia el problema de que estava afectada. Clar, està clar. És complicat el tema. Llavors, han anat degradant-se. Nosaltres portem 20 anys de lluita demanant la desafectació de tot el casc antic, la desafectació total de tot el casc antic, i el que han fet és, han desafectat dos terceres parts. Dos terceres parts i una tercera part ha quedat en execució per enderrocar. De manera que hi ha una part d'aquest nucli que es pot reformar, que està molt més nou que l'altre, que es va degradant. Això es visualitza també, entenc jo. No, encara no. No, perquè encara els veïns no han fet cap reforma per de millora. No, encara està, és un pla que està latent, o sigui, fins que no hi hagi, en dos mesos se presentin totes les al·legacions. D'acord, encara no ha actuat. Molt bé, encara no ha actuat. De fet, fa simplement una setmana que nosaltres ens van començar a informar gràcies a l'associació de veïns i perquè va saltar la llibre també per algun periodista que va començar amb una filtració de notícies. Sí. A nosaltres l'Ajuntament ni tan sols ha vingut persona per persona, veí per veí, no ha vingut a dins amb una carta personalment que nosaltres col·lectivament, seguirem afectant. Si no, col·lectivament va penjar uns cartells pel poble conforme hi havia un d'això de plens del districte que tractaria el tema de la desafectació del nucli antic si i qui ho va veure va anar-hi. Si voleu fer al·legacions heu d'estar prèviament informats. Si no, encara no s'ha personalitzat la informació de que estem afectats. Ara mirem, cas per cas. Ara començarem amb l'Enric, després ens expliques. Enric, a tu com t'afecta el pla? Tu tens la vivenda, una d'aquestes casetes és la teva vivenda. Tinc el local comercial. Què tens de comerç? És un taller. Un taller. És un taller mecànic que ve de l'any 50 i algo. Tota la vida. De tota la vida. I a més ara per circumstàncies és habitatge, és el local de taller, és un local de 220 i pico de metres quadrats, que és local i habitatge. És un local com de l'època, amb vigues de fusta, de façana a façana, amb una viga central. Clar, me'l parteixen per la meitat i partint-lo per la meitat la viga que repenja sobre la paret de càrrega, s'esfonsaria, o sigui, quedaria sense res. És a dir, una part de la teva vivenda estaria afectada i l'altra no? A vora uns 100 metres. Dels 220 i pico quedarien 100 i alguna cosa. Què és? Quina és la part que no quedaria afectada? Del comerç o la de vivenda? A veure, jo reconec que és un local afectat de l'any 60 i alguna cosa, no de quan l'avi el va comprar. Em ve d'herència, el meu avi ha passat a mi, i a l'igual que moltes cases del barri, és un cas on vens d'herència i, clar, t'afecta en tot. Estàs treballant i vivint. Sempre amb aquell neguit i amb aquella angoixa. Suposo que tu el que voldries és, en tot cas, que t'ajudessin a reformar la casa, a millorar-la i... El sentiment general del barri, el general, és que ens desafectin totes les cases. Si volen manipular el pla, el PGM antic, que l'organitzin, que estableixin unes normes d'actuació, està bé per evitar les aberracions urbanístiques com la que hem vist abans, i que ens deixin rehabilitar les nostres cases, fer el barri bonic, però que no tirin avall res. Aquestes casetes, potser tractades amb carinyo, podrien quedar com una mena d'aquelles cases de Girona pintades de colors. Felipe, vostè no és afectat directament, perquè no és propietari d'una d'aquestes cases, però en canvi sí que és de la plataforma de veïns de Sant Andreu, que no vol que les toquin. Per què? Quina gràcia li troba vostè o què és el que vostè faria? Vostè i altres veïns, que vostè parla en nom de tots. Sant Andreu és el meu poble d'adopció. Jo soc de Madrid i he viscut a Sant Andreu des de fa 20 anys. No? Aleshores, jo no estic afectat, però sí que estic afectat. És a dir, conec persones, conec gent que són del barri i que sempre, o del poble, no? Que sempre hem viscut allà. No? Aleshores, el problema per mi és, primer, que els polítics mai demanen abans de fer els seus projectes. Els polítics no han parlat amb els veïns abans de fer aquest projecte. I diuen, bueno, a veure, quines són les prioritats que tenen vostès? Del barri, no els han sondejat. Exactament. És a dir, per exemple, ara tenen 21 milions d'euros per fer això. 21 milions d'euros són 3.000 milions de les antigues pessetes. No? Bé, tenim nens amb barracons a l'escola Pegaso i tenim nens amb barracons a la Maquinista. Però no hi ha diners per això.
Volem zones verdes, perfecte. Hi ha uns edificis enormes i tenim tota la part també del Torràs i Bages. És a dir, hi ha llocs per posar les zones verdes. Però no, trencaran per la meitat cases, a vegades per la meitat tirant jardins, per fer què? Una ringlera d'arbrets? Clar, perquè vostè aquesta zona verda que diuen que faran aquí... No és un parc. Això anava a dir. Què serà, ben bé? Els han ensenyat el projecte, què serà? Són les jardineres, per exemple, el lloc on està l'Ivan, que tiren quatre cases, faran un retall, que és un cub, on hi ha una palmera, i posaran una altra, suposo, perquè no estigui sola. Vostè diu, per fer això, potser seria millor pensar un altre lloc per fer la zona verda i arreglar bé aquests carrers i donar-los un caràcter... Els veïns no són tontos. Si ens demanen, nosaltres podíem perfectament dir, mira, posem això en la zona verda, necessitem un carrer d'aquest tipus, un carrer ample, ja tenim un segon eix, no necessitem. Mai ningú ha necessitat un carrer gran que anés des de Can Dragó fins a la Maquinista. Aleshores, intentant-se posar vostès, que ja sé que és molt difícil, però a la pell de l'Ajuntament, quins avantatges, quines bondats té aquest pla urbanístic, segons vosaltres? I que, per tant, potser altres veïns de la zona o del barri els pot beneficiar. Amb què hi poden sortir guanyant? No tant vostès, que queda clar que no, sinó altres persones. Sí, sí. El pla té com dues parts. Una és la desafectació i l'altra la de protecció de patrimoni. La part de protecció de patrimoni ens sembla bastant bé, tot i que seria millorable, però ens sembla bastant correcte, que és això, no poden juntar-se parcel·les per enderrocar, construir nous carrers i edificar a moltes alçades, s'ha de mantenir un tipus de fisonomia del que és el nucli del casc antic del poble de Sant Andreu. Tot això ens sembla bé, però el que demanem és que no tornem enrere, no volem que ara es pari aquest pla i tornar com a l'any 76. No, volem que es desafectin totes les vivendes. I a partir d'allà, començar a treballar amb això, amb, per exemple, aberracions com a l'edifici aquest que s'ha vist que fa 6 anys i al costat n'hi ha un altre, que s'han venut 4 cases, allò era tot un carrer, tot de cases baixes. Ho van enderrocar, doncs anem a per la gent que ha fet aquestes coses, que són els que van especular sobre aquell terreny. Llavors, i ensin això i faci una zona verda allà. Nosaltres podem millorar, però demanem la desafectació total per poder millorar les nostres vivendes. I ara ja, intentant ser pràctics, anar a buscar una solució per això. Teniu ara 2 mesos per presentar al·legacions. Les heu presentat ja? No, encara no. Encara no. La plataforma de veïns ha començat a parlar amb l'Ajuntament de... Nosaltres tenim fins al dia 11 per presentar al·legacions comunes, diguem. I després, fins al 19 de març, per les al·legacions de cadascú dels afectats. Aleshores, nosaltres estem en aquest moment en plena campanya de recollida d'al·legacions. Sí, clar, clar. No, les col·lectives també és fins al 19. Sí. El dia 11 és com la presentació per després. La presentació. Sí. I aleshores estem en plena campanya. No? Sí. Hi ha una cosa que volia comentar amb vostès, a veure què en saben, perquè a mi m'ha semblat una miqueta incongruent. Diuen que les persones que estan afectades d'aquestes 60 cases, però que són persones, a part de residents, i que tinguin més de 65 anys, si volen, es poden quedar allà on viuen. Clar, perquè també diu l'Ajuntament que tothom que sigui desallotjat té dret i que serà reallotjat a un altre lloc, eh? Però es veu que cap dels veïns vol això, vol quedar-se on era. Però això de... Hi ha molta gent gran d'aquestes cases. Quin sentit té? 2 es queden, 3 se'n van, per tant, ja no es podria fer aquest eix. La casa de la Patrocínio, que veiem al reportatge. Exacte. Això ja impedeix el pla urbanístic. És una cosa estranya, no? No només això, que, per exemple, on hem vist de la Patrocínio, tot el carrer de Jorba, que possiblement és on es centra el més gran, però després està en molts casos aïllats, en moltes finques, 15 aquí, 4 allà, 8 allà. Amb aquest carrer, no només són afectats, és que diuen el carrer Jorba està afectat, no. Bascònia, que és el paral·lel de darrere, també. Aquestes finques són conjuntes, les vigues són encavalgades antigament. Entren cases d'una banda a l'altra. Potser els serveis d'un veí de Bascònia estan dintre de Jorba, per dir. Hi ha una dona, que és un cas, per exemple, extraordinari, la dona va dir, jo m'han desafectat la casa al carrer Bascònia, visc al carrer Bascònia i m'han desafectat la casa. Diu, però a partir d'ara suposo que em tindré que comprar una escala de fusta per pujar a casa, diu, perquè clar, jo la meva escala entra per Bascònia. Com que aquest carrer està afectat... Llavors, està afectat, em tiraré a l'escala d'entrada a casa i què faré? Posaré una escala de fusta per pujar a casa meva. Llavors, són moltes més vivendes afectades. L'Ajuntament, Magdalena, al moment en què ens hem posat en contacte amb ells, has percebut unes ganes de poder reconsiderar aquest pla urbanístic? Home, d'entrada, queda molt clar que ara hi ha aquests 2 mesos per escoltar al·legacions, propostes, per tant, jo el que... Ja sé que els veïns us heu mobilitzat molt, que quan vam anar a fer el reportatge hi havia moltíssima gent. Esteu ara realment fent-vos sentir, però és molt important que tot això també arribi de la forma que correspon a l'Ajuntament. Ells escoltaran. I jo ara us comentava això de la gent gran, perquè crec que és una mica d'incongruència, que potser aquest pla encara no està del tot ben estructurat o massa ben pensat, i potser per aquí teniu possibilitats, no?, de que això es freni o es faci més racionalitat, no? Però és que fan fora gent que és gran, primer, i estaria bo que els deixessin al carrer.
Clar, que diuen, que no ho poden fer, evidentment. On, com, i a més, jo no vull marxar de la meva casa, diuen aquests veïns. Aleshores, si tu no vols, com és possible que fem un treball en aquest moment i amb la que està caient, de posar gent al carrer i tirar la casa a fora, no? Jo penso que hi ha uns altres temes, no? No vull parlar d'una mà negra, no? Però jo penso que hi ha coses que no estan clares, no? Totes aquestes desafectacions d'una part, d'una altra part, queden moltes afectacions per qüestions que no són, evidentment, molt necessàries pel poble, no? D'acord. I és això. No? Nosaltres també ens ocuparem d'aquest tema. Felipe, Enrique i Ivan, gràcies per haver-nos acompanyat avui als matins a TV3. Molt breu, sisplau. Sí, no només demanàvem que, en el cas de que això vagi endavant, demanem que vagin maldades, poder tornar conjuntament amb els senyors de l'Ajuntament i debatre què volem la gent del poble i què vol el districte. Els prenem la paraula, Ivan. Moltíssimes gràcies, repeteixo, i seguirem, com sempre fem, totes les denúncies, Magdalena, que arriben aquí al programa. Passa un minut de 2 minuts ja de 11:45. Continua nevant per les imatges que estic veient des d'aquí del Pirineu, les imatges de les càmeres de meteorològiques que ens enfoquen, per exemple, les zones més altes del Pirineu de Lleida. Continua nevant i unes nevades, com ens deia l'Eloi Cordomí, que arribaran al litoral a les pròximes hores. Imatges en directe, en aquests moments, les que ens arriben des de Viella. I què passa aquí al plató? Doncs que estem a punt d'escoltar a Daniel Dije. Se'n recorden? Algo pequeñito va actuar a Eurovisió l'any 2010. Possiblement també alguns de vostès han anat a veure Los Miserables. Està absolutament esplèndid. I a més, perquè aquest noi no para, acaba de treure un nou disc, ¿Dónde estabas tú en los 70? I això que ell, en los 70, encara no havia nascut. De seguida parlem amb ell. Fins ara.